Bé, hola a tots. Avui estem aquí amb els meus amics. Hem vingut a explicar-vos i a parlar-vos molt ràpidament a totes aquestes persones que esteu fent trail running i que probablement en les curses d'aquesta temporada, en la llista de requeriments, us demanaran peces impermeables. És molt important que no confongueu el que és una peça impermeable del que és una peça paravent. Impermeable és tota aquella peça que té un requeriment o una homologació determinada i que ens dona garanties de tindre una columna d'aigua superior a 11.000 mil·límetres. Dit això, he agafat 3 jaquetes, aquesta mateixa que porto jo, més, òbviament, les que porten els maniquis, com a clars exemples de peces ben fetes per poder fer trail running i que compliríeu norma homologativa. En el primer cas, teniu una jaqueta de la gent de North Face. Es diu Stormy Jacket, és una jaqueta feta amb un high vent, vol dir que porta una membrana i que, òbviament, va termosellada. Si veieu peces que no van termosellades i us diuen que és impermeable, doncs o no saben el que us estan venent o és mentida, d'acord? Jaqueta ben parida, lleugera, molt comprimible, amb unes bandes reflectants, amb la seva caputxa, té tot allò que pot necessitar un bon aficionat al trail running. Bonati, jaqueta de la gent de Salomon, com no, presentant una bona jaqueta, amb una bona caputxa, un bon ajuste al punys, ben parida, també molt comprimible, òbviament compleix norma. I la Time, una jaqueta de la gent de muntura, fabulosa, jaqueta hiperlleugera, una bona caputxa, també amb membrana i òbviament termosellada. Què tenen de característica aquestes 3 peces? Les 3 tenen una columna superior a 11.000, les 3 són paravent, les 3 van termosellades, les 3 són tremendament lleugeres, les 3 porten caputxa i per tant les 3 serien 3 jaquetes òptimes per complir norma a l'hora de fer la vostra ultratrail, d'acord? Bé, amb això volia senzillament explicar-vos allò, 3 exemples sobre 3 jaquetes que probablement us aniran bé i que probablement us farà passar tots els controls necessaris, d'acord? I en qualsevol cas donar-vos la garantia de no mullar-vos, d'acord? Vinga, xupes presentades, concepte, crec que més que clar. Una cosa és peça paravent, una altra cosa és peça impermeable. Això és impermeable, d'acord? Vinga, ens veiem. Adeu, fins una altra.